principalment en contenidors al carrer o a llocs públics o tancats, però també tenim altres sistemes, fem campanyes a escoles, fem recollida a centres cívics, fem recollida a domicili, en conveni, per exemple, amb l'Ajuntament de Barcelona. Mira, el procés és que entra en el circuit industrial de manipulació, de manera que es fa una selecció en la qual s'identifica la qualitat de la roba, la tipologia i els diferents destins als que pot anar. Stay forever, stay, stay, stay. Quan algú deixa una bossa de roba al contenidor, el que fem és recollir-la i portar-la aquí on esteu avui. Aquí passa un procés de classificació manual que esteu veient, aquella que es pot reutilitzar directament o aquella que preparem per reciclar. I després una tercera categoria, allò que no podem aprofitar de cap manera. La reutilització la fem o aquí, a les botigues, com has dit, o enviant-la als nostres companys a l'Àfrica, bàsicament. Des d'aquí nosaltres enviem a Moçambic. Aproximadament un 30% la preparem per reciclar. Què vol dir això? Que separem en categories segons diverses fibres. Cotó de color, cotó blanc, llana i barreges de fibres. Amb això fem bales que exportem, en aquest cas a la Índia, on encara a dia d'avui es pot desfer les prendes per aconseguir la fibra que hi ha dins i tornar a ser matèria primera d'un altre producte. Això és l'aprofitament. Queda un 10%, que en realitat és una mica menys de 10%, però són xifres aproximades, que és allò que per nosaltres no té servei i que en aquest cas és el residu de l'activitat. És allò que nosaltres contractem un gestor de residus que s'ho emporta per donar-li el tractament final, que en aquest cas és abocador. Però estem en aquest procés per veure si al final logrem que el 100% de la roba tingui alguna utilitat en algun lloc. Stay, stay, stay. Thanks so much.